Bona tarda, nens i nenes, petits i grans. Avui us porto una cosa molt interessant. Mireu, us porto un barret. És un barret màgic. Sí, aquí dins sempre he trobat coses meravelloses. I avui vaig a veure què trobaré. Trobaré la princesa Ratolina! Sí, és que avui us vull explicar aquest conte, el conte de la princesa Ratolina, que diu així. Vet aquí que hi havia una vegada un rei ratolinot que tenia 3 palaus. Sí, 3 palaus tenia el rei ratolinot. Tenia un palau de xocolata, un palau de formatge i un palau de caramel. I també tenia la cosa que s'estimava més en el món, la seva filla, la filla Ratolina. Hola, Ratolina! Què tal, noia? La princesa Ratolina era una princesa molt bona. I un dia el seu pare, el rei Ratolinot, va pensar que la volia casar amb el personatge més poderós del món. I per saber quin era el personatge més poderós del món, se'n va anar a preguntar-li amb un vellet ratolinet que sabia totes les coses que li preguntaven. I li va dir al vellet: «Hola, vellet ratolí, saps quin és el personatge més poderós de tot el món?» «I tant!», li va dir el vell ratolinet. «El més poderós de tot el món és el sol, perquè ens dona la vida i fa créixer les plantes i tot el gra que nosaltres mengem». «És veritat», va dir el rei ratolinot. «Doncs me'n vaig a preguntar-li si es vol casar amb la meva filla». I sí, se'n va anar a veure el gran sol. A veure si el tenim aquí. «Hola, sol!», li va dir el rei ratolinot. «Hola, rei ratolinot», va dir el sol. «Què vols?» «Oh, volia preguntar-te si t'agradaria casar-te amb la meva filla». «I tant que m'agradaria casar-me amb la teva filla». «Perquè tu ets el més poderós de tot el món, oi?» «Oh, ho sento, ratolinot, ho sento, però jo no sóc el més fort de tot el món, ni el més poderós de tot el món. El més poderós de tot el món és el núvol». «El núvol?», va dir el ratolinot. «Sí, perquè el núvol es posa davant meu i em tapa, i jo no hi puc fer res». Va dir el ratolinot. «Doncs me'n vaig a buscar el núvol, i tant». I sí, se'n va anar a buscar el núvol. «Núvol, núvol!» «Hola, rei ratolinot, què vols?» «Ets tu el personatge més poderós del món? Perquè m'agradaria que et casessis amb la meva filla». «Oh, ho sento molt, rei ratolinot, però jo no sóc el més poderós del món». «Ah, no?» «No, jo, quan vull posar-me davant del sol, m'hi poso, però si ve el senyor vent, em fa fora, i jo no hi puc fer-hi res». «És veritat. Doncs me'n vaig a buscar el vent». I se'n va anar a buscar el vent. «Senyor vent, senyor vent!» I de seguida va venir el vent. Que ho feia voleiar tot voleiava quan venia el vent. «Senyor vent, digues, ratolinot, ets tu el personatge més poderós del món? Et voldries casar amb la meva filla?» «I tant que em voldria casar amb la teva filla, però jo no sóc el personatge més poderós de tot el món». «Ah, no? Doncs qui és?» «El personatge més poderós de tot el món és la muntanya, perquè no em deixa travessar-la, i encara que em bufi, no puc passar la muntanya». «Gràcies, senyor vent, gràcies. Me'n vaig a buscar la muntanya». I el rei ratolinot se'n va anar a buscar la muntanya, fins que la va trobar. «Hola, rei ratolinot», li va dir la muntanya. «Què vols?» «Hola, muntanya, m'agradaria que et casessis amb la meva filla, perquè tu ets el personatge més poderós de tot el món». «Oh, ja m'agradaria casar-me amb la teva filla, però jo no sóc el més poderós de tot el món. El més poderós de tot el món és un ratolí que em fa forats aquí sota i jo no hi puc fer res». «Un ratolí?» «Sí, el ratolí gris».
me'n vaig a buscar el ratolí gris. I se'n va anar a buscar el ratolí gris. Hola, ratolí gris! Hola! Escolta'm, et voldries casar amb la meva filla, tu que ets el més poderós de tot el món? Oh, i tant, oh, i tant! A més, m'he enterat que tens un palau de formatge i un palau de xocolata. Sí, però t'agradaria casar-te amb la meva filla? I tant que sí, va dir el ratolí gris. I se'n van anar a veure a la ratolina. Oi, ratolina, ratolina! Mira, el ratolí gris. La ratolina va veure el ratolí gris. El ratolí gris va veure la ratolina i es van enamorar. I per sempre més van viure junts i van estar junts i s'ho van passar molt bé en un palau de formatge, un palau de xocolata i un palau de caramel. I vet aquí un gat i vet aquí un gos, que aquest conte ja s'ha fos.